Bueno, al començament va ser, el punt de reunió era la botiga d'informàtica que tenia el Xavi, era com el centre de trobada, i allí, com que ens coneixíem de l'institut, que anàvem, de fet, tots anàvem al Pedrolo i érem ja amics, i a partir d'aquí, bueno, ens vam trobar allà i va sorgir la idea, o vam veure que hi havia com un nínxol de mercat amb el tema web, i vam decidir, doncs, intentar-ho. I, i recordo molt bé doncs, les trobades, com que treballàvem i estudiàvem cadascú amb les seves feines corresponents, ens trobàvem a les nits cap al tard, al rerefons de la botiga, com si diguéssim, i allà vam començar a programar, a treballar les webs inicials i fer proves.